Bon dia. Benvinguts i benvingudes amb aquesta segona jornada dels Innovation Days del clúster Residus. Durant el dia d'ahir vam tenir la sort de poder fer una primera sessió plenària i després parlar sobre diferents centres tecnològics que teníem vinculats a l'àmbit dels residus a la tarda, i a mig matí també vam parlar sobre innovació oberta. Avui continuarem parlant sobre diversos temes interessants vinculats a la innovació en l'àmbit dels residus, començant en aquesta primera sessió en la que parlarem sobre el blockchain i sobre els reptes i les oportunitats que aquesta tecnologia ofereix en el sector dels residus, sobretot en l'àmbit de la seva traçabilitat. Donar-vos a tots les gràcies per acompanyar-vos i recordar-vos que avui tenim dues sessions més planificades, una a les 11:30 en la que parlarem sobre nous models de negoci en l'àmbit dels residus, i per tancar aquests Innovation Days a les 3:30 de la tarda parlarem sobre la nova legislació que està venint en aquest sector i quins són els reptes que aquesta legislació presenta en el sector de la innovació en els residus. Recordar-vos que podeu anar seguint totes les sessions que fem al nostre Twitter, que és @clusterresidus. I res més, comencem amb aquesta sessió que constarà de dues parts. En la primera part veurem la part més tecnològica, no? Coneixerem com és el blockchain, com funciona i quina aplicabilitat té el sector dels residus. I en la segona part de la sessió farem casos més pràctics i parlarem amb tres empreses que ja estan aplicant aquesta tecnologia al sector per conèixer aquesta aplicació més pràctica, i tancarem aquesta sessió amb un debat. Doncs per començar, anem a fer aquesta primera part més tecnològica, més de coneixement de la tecnologia, i per això contem amb el doctor Juan Caubet, que és director de IT i OT de la Security Unit d'Eurecat. Bon dia, Juan, moltes gràcies per acompanyar-nos en la sessió d'avui. Hola, bon dia. Moltes gràcies a vosaltres per convidar-me. Comparteixo la meva pantalla, entenc que ja es veu. Molt bé, doncs, com comentava l'Anna, doncs jo intentaré, no?, explicar una mica què és això del blockchain, no?, que últimament es parla molt, que és la tecnologia blockchain, no?, i què ens pot aportar en una mica en general i enfocat després una mica al món dels residus, no? Què és la tecnologia blockchain? Bueno, el primer que hem de tenir clar, i que moltes vegades es confon, sobretot per l'origen d'aquesta tecnologia o on es va començar a utilitzar, és que la tecnologia blockchain, o el blockchain, com es diu, no són criptomonedes. Les criptomonedes utilitzen, moltes d'aquestes criptomonedes utilitzen aquesta tecnologia, però la tecnologia en si mateixa no té una relació directa amb les criptomonedes, no? Això crec que és important una mica aclarir aquest tema, no? I després, aquesta tecnologia el que ha canviat, o el que és realment disruptiu, és que és una tecnologia que permet a entitats en un entorn digital, entitats que no tenen per què tenir una relació de confiança prèvia, no tenen per què conèixer, etcètera, arribar a un consens sobre un històric digital compartit. Al final, una informació digital, llavors, via internet, etcètera, doncs, arribar a aquest consens. Més en detall o més... al final, el blockchain és un registre, una cadena de blocs, no?, on es registren transaccions i events digitals, aquests events digitals, i on aquesta informació és aprovada per consens entre les parts participants en aquesta blockchain. Doncs aquest és la diferència, o el que canvia, no?, d'aquesta tecnologia envers, doncs, una tecnologia com pot ser una base de dades, una estructura de dades, no?, tecnologies d'emmagatzemament d'informació a nivell digital. Doncs és aquesta capacitat d'arribar a un consens entre les parts que introdueixen, consulten, gestionen dades en aquesta estructura. I, bueno, i després, al final, bueno, aquesta informació és emmagatzemada en forma de blocs, no? Per això es diu cadena de blocs, blockchain. Es van emmagatzemant aquestes transaccions, aquests events digitals, en conjunts que formen blocs, i que estan entrellaçats entre ells criptogràficament, bueno, per al final proporcionar
seguretat, per proporcionar immutabilitat. És a dir, que cap d'aquestes parts implicades dintre d'aquesta estructura puguin manipular aquesta informació que prèviament s'ha introduït o s'ha generat, o més bé que si algú vol manipular aquesta informació, si és capaç, doncs que almenys cap també es pugui detectar aquesta manipulació. I després, bueno, això és de forma descentralitzada. És a dir, aquestes entitats, aquests participants d'aquesta blockchain, siguin més o menys i estiguin distribuïts arreu del món o només en un territori, però al final aquesta informació està descentralitzada, és a dir, entre tots els participants emmagatzemen aquesta informació. Vale? Llavors, quines parts o quins conceptes importants tenim al voltant d'aquesta tecnologia? No? Ja hem parlat del concepte consens, no? D'arribar a un consens, i per això existeix, no? Un algoritme de consens en les blockchains, és a dir, unes regles, no? De com s'ha d'arribar en aquest consens, que hi ha diferents tipus d'algoritmes de consens. Després tenim, no, totes les regles del que es diu el protocol de la blockchain, que no totes les blockchains funcionen igual. Llavors, bueno, dintre, respectant una mica els conceptes generals, no, que hem explicat abans, els objectius generals, doncs hi ha unes regles que s'han de seguir. Després hi ha unes direccions, que al final és la relació o el vincul amb les persones, entitats, dispositius que utilitzen aquesta infraestructura. Vale? Al final hem de poder identificar en aquestes persones, entitats, barra dispositius, i al final està la cadena aquesta de blocs que deien, que és on s'emmagatzema la informació que es va generant al llarg del temps. Vale? Llavors, amb aquesta tecnologia una mica complexa, que òbviament no és fàcil d'entendre i necessita de temps per madurar aquests conceptes, però bueno, el que sí que podem entendre més fàcil o és els beneficis o les característiques que proporciona aquesta tecnologia per després poder-la aplicar en els entorns que considerem oportú. Llavors, és beneficis o característiques destacables són la descentralització, que ja hem comentat, la immutabilitat, aquesta vinculació entre els blocs que es van generant amb la informació permet això, que si algú manipulés informació que s'ha generat prèviament, doncs es pugui, no, detectar aquesta manipulació, o que aquesta manipulació no es pugui dur a terme. És un punt bastant important. Després, la transparència o traçabilitat, és a dir, que tot el que passa en aquesta estructura de dades o blockchain es pot recuperar, és a dir, es pot visualitzar, es pot traçar tot el que ha succeït al llarg del temps en aquesta infraestructura. Com estem parlant d'una estructura descentralitzada on al final són els participants d'aquesta infraestructura els que emmagatzemen, no, tota aquesta informació i està replicada en aquests nodes, perquè al final la cadena de blocs, tots els participants tenen una còpia d'aquesta cadena de blocs, és una característica, és l'escalabilitat. Si incrementem el número d'entitats, de dispositius, depenent, no, d'on estigui aplicant la tecnologia, creix molt, doncs la tecnologia és capaç de mantenir una mica el que seria el rendiment del sistema. Per què? Perquè al final, com són els nodes els que emmagatzemen informació, els que arriben a aquest consens, el que creixi el número de participants no és tan crític com en altres tecnologies que són centralitzades i depenen molt directament dels recursos d'un servidor o d'una infraestructura d'una pròpia empresa. I després l'eficiència d'aquest sistema en entorns això de distribuïts, on hi ha diferents entitats, actors que han de
interactuar entre ells en el món digital, llavors és una tecnologia que proporciona molts beneficis. Després, important també tenir en compte, no, els tipus de blockchains que existeixen. Hi ha blockchains públiques on qualsevol persona pot participar-hi, és a dir, pot entrar en aquesta blockchain, pot crear blocs d'aquests que explicàvem, pot recuperar les dades que s'han anat emmagatzemant al llarg del temps, etc. Són, bueno, blockchains sense permisos, és a dir, que ningú controla l'accés en aquesta infraestructura. Però després hi ha altres blockchains, estructures que sí que hi ha un grup d'empreses, un consorci o una empresa per si mateixa que controla l'accés, l'ús d'aquestes infraestructures. No? Pot haver-hi infraestructures que poden ser públiques, no? En el sentit de que es pot consultar la informació que està emmagatzemada a la blockchain, però potser no deixen generar nou contingut si no tens uns permisos especials, etc. No? Al final, hi ha moltes configuracions d'aquestes blockchains, hi ha públiques, hi ha privades i híbrides que es diuen, no? Que és que potser això, no? Et deixen veure però no et deixen participar, etc. No? I existeixen diferents tecnologies, no? Tothom segur que coneix o ha escoltat, no? Bitcoin, Ethereum, són, per una banda, són criptomonedes, no? Que es parla molt de si puja o baixa el seu preu, però per sota hi ha una tecnologia blockchain concreta, en cada cas, amb les seves característiques, que garantitza, no? Pues el funcionament, no? El bon funcionament d'aquesta criptomoneda i evita problemes, no? De seguretat. En aquests casos, Bitcoin, blockchains, el que utilitzen són unes blockchains que són públiques, és a dir, tothom podem accedir en aquestes blockchains i participar. Després hi ha altres blockchains o altres tecnologies que, no estan, que estan pensades perquè el qui vulgui pugui desplegar la seva pròpia blockchain, un consorci, una empresa molt gran que té seus arreu del món, etc, etc, o directament, per exemple, Ripple, que va ser una tecnologia que van desplegar un conjunt de bancs per fer transaccions entre ells. No? Al final, doncs, depèn una mica de que s'estigui buscant. Com funciona una blockchain? Bueno, ja he comentat una mica al principi, però molt ràpid, tampoc s'ha centrat molt detall. Al final, quan algú vol generar una transacció, un event digital i que es guardi en aquesta blockchain, es genera aquesta informació, s'envia a la blockchain. Òbviament això, si és una estructura molt gran, molta gent pot generar molta informació a la vegada. Llavors, bueno, s'agafen aquestes transaccions, es validen que compleixen unes estructures, etc. I es crea un bloc amb un conjunt d'aquestes transaccions i s'ha d'introduir a la blockchain, no? Com el següent bloc de la blockchain. Llavors, és aquí on entra l'algoritme de consens. És a dir, s'ha d'arribar a un consens perquè tota la xarxa accepti un d'aquests nou blocs que es puguin haver creat amb la nova informació com el següent nou node vàlid. Vale? Llavors, aquí és on entra l'algoritme de consens i que existeixen de diferents tipus i són els que decideixen quin node o quin participant és el que introdueix el següent bloc a la cadena. Vale? Llavors, bueno, un cop aquest bloc ja ha estat introduït, hem arribat a l'acord, no, de que el bloc aquest l'introduirà aquesta entitat, aquest dispositiu que sigui, que hi ha darrere, llavors comencem un altre cop. No? S'han anat generant transaccions, s'ha anat generant informació, creem un altre bloc amb aquesta informació i tornem a repetir el procés. Aquest és una mica el procés. Llavors, aquí el que juga un paper molt important és aquest algoritme de consens. Aquest algoritme de consens, bueno, ja fa molts anys que es buscava, no, el com arribar a acords en el món digital entre entitats, entre
empreses, entre usuaris que no tenien per què tenir una relació de confiança prèvia, no? Llavors, al final, aquest algoritme de consens és un tema molt, molt important. Aquí hi ha un... s'utilitza un... diguéssim que és com un experiment mental, no? per il·lustrar aquesta problemàtica, que és el problema de generar els bizantins, que és que, bueno, si nosaltres tenim una ciutat, no? Estem assediant una ciutat i tenim diferents divisions al voltant d'aquesta ciutat, el que volem és que només guanyarem si tots aquests generals amb les seves tropes ataquen a la vegada. El problema és que si tenim qui va avisant, no, als generals de quan s'ha d'atacar i alguns d'aquests generals no, s'estan traint, doncs clar, com aconseguirem que tots els generals que estan amb nosaltres realment rebin l'ordre correcte, l'hora correcta a la que s'ha d'atacar i ataquem tots juntament. Això en el món digital era fins fa uns anys era bastant complicat, no? Llavors, que el blockchain va aconseguir, sobretot el blockchain de Bitcoin, no? Que va ser el primer, és arribar en aquest consens. I com ho fan? Pues ho fan amb el que es diu una prova de treball. És a dir, els nodes que volen introduir un nou bloc a la cadena, bueno, es comencen a fer uns càlculs matemàtics, a resoldre un problema matemàtic, bàsicament, ¿vale? Que es diu block hashes, que al final és, bueno, utilitzar una funció de hash, que és una funció matemàtica, per repetir-la moltíssimes vegades fins que a la sortida tenen un número determinat de zeros abans del número final que surti. Bueno, al final és resoldre un problema matemàtic. I això ho fan tots els nodes que volen crear, que volen introduir el següent node a la cadena. Bueno, això funciona molt bé a nivell de seguretat. Quan més gran és la xarxa i quan més nodes aquests miners que es diuen hi ha, doncs millor, perquè és més difícil manipular tots o a la meitat d'aquests nodes i poder manipular el sistema. I si aquests miners estan compromesos i que per això se'ls paga unes recompenses, el node que introdueix un bloc a la cadena és recompensat, aquí el problema ha estat en que aquesta resolució dels problemes matemàtics consumeix molta energia. Vale? Aquest és un dels grans debats en tema del blockchain i la blockchain de Bitcoin funciona així i la d'Ethereum encara funciona així, però això és un tema que s'està treballant des de fa temps en resoldre. Vale? És un problema. Hem de dir que no totes les blockchains primer utilitzen aquest algoritme de consens, tot i que és el primer i el més, diguéssim, segur, però clar, té uns desavantatges i no tothom l'utilitza. I, a més, s'està treballant, no, en donar alternatives perquè, al final, hem de dir que aquest consum és bestial. S'està dient que la xarxa aquesta de Bitcoin, tots aquests miners que intenten resoldre aquest problema matemàtic constantment, consumeixen més o menys el consum energètic és similar al del país, un país com Xile o Àustria. O sigui que, d'un-hi-do, no? Llavors, així, però això està canviant. Això s'estan treballant alternativa ja fa temps i es comencen a utilitzar proves de consens, no? O algoritmes de consens alternatius. Vale? I un d'aquests, diguéssim, l'alternativa que sembla que és la més... La millor, o a dia d'avui és la que promet més, és la prova de proof of stake, és la prova de... ara no em surt en castellà, en català, però al final és... aquí el que crea el bloc és un node que pot demostrar que té molts tokens d'aquella blockchain. En aquest cas, doncs, criptomonedes, el token que sigui. Llavors, d'aquesta manera, si tu tens molts tokens d'aquella blockchain, s'entén que a tu t'interessa que aquella blockchain funcioni bé i que no es manipuli, que no, no? Perquè si passa això, al final ningú la voldrà utilitzar i tots els tokens que tens no valdran res. No? Llavors, al final
és veure quin d'aquests nodes que tenen més tokens d'aquesta blockchain és qui crea aquest nou bloc. Vale? Això, òbviament, el consum d'energia és mínim comparat amb la prova de treball. Aquí el problema, bueno, un problema és que, òbviament, aquests nodes que tenen tokens d'aquesta blockchain i creen blocs, se'ls recompensa, òbviament. Per tant, al final hi ha una bretxa i una diferència gran entre els nodes que tenen aquestes criptomonedes, que diguéssim que són els que tenen poder dintre de la blockchain, amb els altres que no tenim res. No? Llavors, bueno, això tot té els seus pros i contres. No? Un altre concepte important relacionat amb la blockchain és els smart contracts. Al final, els smart contracts són els que aporten, diguéssim, la intel·ligència a la tecnologia, a la blockchain. Al final parlàvem d'una estructura de dades, parlàvem d'informació que s'emmagatzem en blocs. Clar, això, bueno, el que també es pot emmagatzemar són peces de codi executable, no?, dintre de la blockchain, de forma que aquestes peces de codi no es poden ja manipular, és a dir, totes aquestes peces de codi, qui vulgui executar-les, tothom executarà el mateix codi, segur, tenim la garantia de que tots executaran el mateix codi, i el que s'enregistra en la blockchain és aquest codi i després les interaccions, és a dir, les interaccions són les funcions que tingui aquest codi. Llavors, amb això aconseguim donar intel·ligència, és a dir, poder automatitzar processos dintre d'una blockchain amb garanties de que tothom utilitza el mateix codi i que ningú el pot manipular i dir que ha utilitzat un codi que realment ell ha manipulat per beneficiar-se. I després un altre concepte important és la tokenització d'actius, que també segur que últimament s'està parlant molt, s'està parlant molt de NFTs, és a dir, non-fungible tokens, que hi ha a l'última línia, que són tokens no fungibles, és a dir, tokens que són únics, indivisibles, que es poden transferir i que ara s'estan utilitzant per enregistrar obres d'art. Bueno, s'està generant bastant enrenou amb aquestes coses perquè es poden, òbviament, transferir, per tant, vendre, etc. Però bueno, hi ha tokens de seguretat, és a dir, que al final les criptomonedes també són tokens i això és un altre punt important perquè la tokenització d'actius, doncs al final tu pots digitalitzar qualsevol cosa del món físic i tenir-ho a la blockchain i gestionar-ho, és a dir, transferir-lo, vendre-ho, etc. No? I això és dona també molt, molt de lloc. I per últim, a nivell així de tecnologia, volia, bueno, tampoc em vull, perquè ja he comentat una mica tot, però és important entendre que aquesta tecnologia, òbviament, no serveix per tot. Aquesta tecnologia té unes propietats, aporta uns beneficis en segons quins entorns, per tant, és molt important, quan es vol aplicar la tecnologia, veure si realment té sentit aplicar aquesta tecnologia en el cas d'ús que tinguem al cap. Per què? Perquè al final la tecnologia hem vist que té una certa complexitat. Per tant, hem d'estar segurs que amb tecnologia existent, amb solucions més, diguéssim, bàsiques o menys complexes, com poden ser bases de dades, etcètera, distribuïdes, perquè també les existeixen, si podem aconseguir el mateix resultat. Llavors, aquest anàlisi és important de poder fer-ho. I per acabar, m'he allargat una mica en l'explicació tecnològica, però volia explicar alguns casos i sobretot relacionar-los amb els residus. Al final hem parlat d'automatització de processos, hem parlat de registre d'informació. És un dels casos dels primers casos d'èxit que va haver-hi utilitzant tecnologia blockchain va ser l'aliança entre Maersk i IBM, que van crear una infraestructura blockchain, una plataforma per la gestió de mercaderies, de contenidors, sobretot quan aquests han d'entrar a ports, a descarregar, etcètera, no? El comerç internacional, per estalviar, bàsicament, temps, és a dir, diners, automatitzant processos, digitalitzant tot el tema burocràtic de
de paperassa que hi ha vinculada a aquests contenidors, i amb aquesta solució doncs, bueno, diuen que han estalviat moltíssim diners i van a crear aquesta empresa TradeLens i donen servei a altres operadors o altres actors. Del... Nosaltres, per exemple, aquí a Catalunya, des d'Eurecat, estem treballant un projecte amb molta menor escala amb una cooperativa de plantes ornamentals del Maresme, on més o menys intentem fer el mateix. No? És, al final és controlar, digitalitzar tot el procés de que es comença, no? Comença a créixer una planta fins que passa per aquesta cooperativa, que ven aquestes plantes ornamentals, van al client, no? Tota la part de logística, i finalment l'usuari final pot arribar a Alemanya, per exemple, on es ven la planta, pot arribar a veure que aquesta planta ve del Maresme, quins tractaments se'ls ha fet, etc. No? I al final hi ha una doble vessant, que és aportar un valor a l'usuari final, que potser és... bueno, pot tenir el seu valor, no? El tenir més informació d'aquesta planta, però després també, pel camí, diguéssim, aconseguim, aplicant la tecnologia, pues que tots els actors implicats, que en aquests casos de canets de subministrament són bastants, pues, automatitzar aquests processos i millorar-los, accelerar temes burocràtics, etc. I en l'entorn dels residus, sembla que no, però també s'ha treballat bastant. El tema, com sempre, és que aquesta tecnologia té pocs anys, està evolucionant moltíssim, i el complicat sempre és trobar casos pràctics. A nivell teòric, existeixen però moltíssims articles i de científics i a blogs i informació sobre possibles casos d'ús i possibles entorns d'aplicació d'aquesta tecnologia dintre del món dels residus per gestionar, pues, flotes de camions, optimitzar rutes, recompensar, no, els ciutadans per, i això ho veurem, no, hi ha casos reals, no, de recompensa, no, de ciutadans que reciclen els residus, fan separació de residus, etc, etc. Jo comentar així ràpid, no, un cas que fa temps, que fa un parell d'anys que està funcionant a Holanda i Bèlgica, que és que, bueno, han digitalitzat el procés, no, de gestió dels residus, la flota de camions, no, des de la recollida fins al tractament, utilitzant una blockchain concreta, que és aquesta que diu LTO Network, que és una blockchain pública concreta, i on doncs bàsicament han diguéssim fet una mica el mateix que comentava d'IBM Immersed, que amb el tema dels contenidors i el comerç internacional, doncs una mica amb els residus, que al final és, doncs, sobretot reduir el tema de paper per maximitzar, no? Maximitzar els temps i automatitzar aquests processos i guanyar, doncs, temps, estalviar diners, bàsicament, tenir més control sobre aquests processos, poder-los validar, poder auditar aquests processos. I això, doncs, bueno, aquí a nivell més local, a nivell català, també s'està treballant. L'Agència de Residus de Catalunya té un projecte pràcticament acabat que va una mica en aquesta línia, no? El digitalitzar, bueno, enregistrar fulls de seguiment, que al final és aquesta informació que va que ha d'anar, que ha de cobrir tota la cadena aquesta de gestió dels residus, no? Que han d'anar assignant els sectors involucrats, pues digitalitzar aquest procés, utilitzar la blockchain per a garantir que aquest procés, pues, òbviament, té alta disponibilitat, seguretat d'aquest procés, no? De que ningú pugui manipular aquesta informació, les signatures digitals, pues, que proporcionen la seguretat que han de proporcionar, traçabilitat, auditabilitat i, òbviament, usabilitat del sistema, no? I també, pues, a nivell conceptual, potser a nivell més, en altres entorns potser més complexes,
per exemple, l'agència de Sidus també està treballant, té conceptualitzat un projecte de traçabilitat i circularitat d'aparells electrònics i elèctrics i els residus que aquests generen, no? Que és tot el tema de poder ser capaç de conèixer, no? Els aparells que hi ha al mercat o que s'estan comprant, quins residus generaran un cop nosaltres els deixem d'utilitzar i poder garantir que aquests aparells s'està fent el reciclatge, el tractament adequat per extreure, per exemple, no, segons quins materials de telèfons mòbils, de rentadores, de, bueno, etcètera, etcètera. No? O sigui, aquests aparells que comprem cada dia més baratos, no? A Amazon, amb aquests Amazons Days i tal, doncs clar, al final acaben generant molts residus i és el tractament de tot aquest, o la gestió de tota aquesta cadena i el garantir, no? que tots els sectors fan la feina ben feta, no? Aquest és el punt important, no? Que ningú s'està aprofitant i ningú no està complint normatives, etc. Doncs, amb aquest tipus de tecnologia som capaços de fer un control d'aquests processos i, bueno, almenys posar difícil, no, a qui vulgui enganyar o no fer les coses com toca. Crec que m'ha passat una miqueta del temps que havíem dit, però fins aquí la meva presentació i espero que s'hagi entès una mica més, no, què és això de la tecnologia blockchain. Gràcies, Juan, per la teva explicació. Doncs a partir d'aquí, se deixa la paraula a la Belén Gallego, que és tècnica del Departament del Foment de la Valorització, que serà ella qui moderarà tot l'acte i totes les presentacions de les empreses. Bon dia, Belén. Hola, bon dia. Molt bon dia a tothom. Moltes gràcies per estar aquí escoltant-nos. Moltes gràcies al Juan per la teva presentació. Realment, entendre el que és el blockchain és tot un repte. A mi fa un temps un amic informàtic em deia: no entens la blockchain? No et preocupis, tampoc entens com funciona un email i envies i en reps moltíssim, no? Doncs amb la blockchain que ens passarà el mateix, no? L'acabarem fent servir encara que no entenem a fons el que hi ha darrere. Ara, en aquesta segona part de l'acte, presentarem casos pràctics. En tenim tres, dos de dues startups i un de l'Ajuntament de Sant Boi, que presentarà la Natàlia Moreno, que és gestora de projectes europeus de l'Ajuntament de Sant Boi. Endavant, Natàlia, moltes gràcies. Gràcies, Belén, bon dia. A veure, us compartiré. Primer de tot, doncs, agrair-vos a l'Agència de Residus de Catalunya i Acció per convidar l'Ajuntament per presentar el nostre cas pràctic d'aplicació que hem tingut de la tecnologia blockchain en la reutilització d'equips informàtics a Sant Boi. Aquesta experiència pilot que hem tingut a l'Ajuntament estava emmarcada en un programa europeu, el DLT4U, que és un accelerador de projectes d'innovadors impulsat per la Comissió Europea en el marc de l'Horitzó 2020, de l'H2020, i l'objectiu era com utilitzar la DLT per donar resposta a reptes socials i mediambientals, reptes que tinguéssim entitats públiques i socials. Tot el projecte que hem tingut de recondicionament, de promoció de recondicionament i reutilització, per tal d'allargar la vida útil dels equips informàtics que teníem a l'Ajuntament, ha estat reconegut també com a bona pràctica per fundacions alemanyes i d'aquí de Catalunya i va ser un dels projectes guanyadors d'aquest programa europeu. Ho vam fer en conjunt amb iReuse, que és una entitat d'aquí de Catalunya encarregada de desenvolupar tecnologia blockchain i és amb qui vam desenvolupar tot aquest sistema circular gràcies a la tecnologia de l'ET. El que volíem, com us explicava, era provar que podíem crear un circuit col·laboratiu de recondicionament i reutilització de 30 equips. És un projecte molt petit perquè era la primera aproximació que teníem en aquest sentit de crear un sistema de circularitat i també afegir la tecnologia de l'ET a l'Ajuntament,
Aleshores, ho vam concentrar molt, però sí que teníem clar que volíem donar a llarg de la vida d'aquests equips per tal, per una banda, de combatre l'escletxa digital entre estudiants amb pocs recursos de la ciutat i, per tant, també afavorir la reducció d'emissions de CO2. Creiem que la tecnologia DLT o blockchain ens podia ajudar, per una banda, a traçar la circularitat d'aquests equips, però que amb dades que fossin veraces, dades que fossin segures, que des que féssim el recondicionament fins que es donessin als estudiants i fins i tot fins al punt de reciclatge. Per tant, com ha explicat també molt, molt millor que faré jo ara el Juan, creiem que podíem crear amb ells rellos, parlàvem quins són els tipus de dades que volíem registrar al sistema DLT. Nosaltres teníem clar que volíem que tenir unes dades que ens ajudessin a avaluar l'impacte socioeconòmic i mediambiental que podíem tenir amb la nostra experiència. Aleshores, vam registrar dades, vam decidir que el que volíem era registrar l'esborrat de dades que fèiem dels equips, per una banda, perquè les persones que havien utilitzat aquests ordinadors anteriorment estiguessin segures que res d'aquella informació seria traspassada, i tota aquesta informació que també registra la DLT, tot aquest sistema d'esborrat, per una banda. Per altra banda, també volíem registrar, es feia com unes millores, òbviament, durant el procés de recondicionament, es van fer tot un seguit de millores als equips, que també quedaven registrats a la DLT i ens podia permetre veure la qualitat realment d'aquest equip i provar que aquest equip és potencialment reutilitzable, que realment es pot continuar utilitzant. Després, com podíem avaluar també quantes hores d'ús, o sigui, volíem veure aquest recondicionament, si ha estat bo o si no, aleshores volíem registrar les hores d'ús que els alumnes, en aquest cas, els donaria per veure realment, segons les hores d'ús, doncs, quin impacte mediambiental de reducció de CO2, per exemple, podíem tenir. Aquesta tecnologia és open source, és de codi obert, però de la mateixa vegada van a través d'uns codis, no hi ha informació personal a la DLT d'aquests alumnes, per exemple, per tal de garantir aquesta transparència i aquesta privacitat, perdó. Aleshores, aquí només us ensenyo breument, és un screenshot de la DLT, és un del certificat, és el certificat d'esborrat de dades, tal com queda registrat amb una estampa de temps. I el que esperem, tot just s'acaba ara el curs i encara no hem accedit per veure els resultats, però realment el que esperem és que amb aquesta iniciativa pilot, doncs, veure com queda reflectit a la DLT, creiem que tindrem unes dades que ens puguin ajudar veràs i fiable veure quantes hores d'ús han tingut aquests ordinadors per poder fer els càlculs de forma transparent i auditar, doncs, aquest impacte que dèiem de mediambiental, per una banda, i també de l'impacte social que ha tingut i també, per òbviament, doncs, l'estalvi que ha tingut l'Ajuntament per tal d'utilitzar, reacondicionar i reutilitzar aquests equips que estaven en desús en lloc de comprar de nous per combatre aquesta escletxa digital que parlava. A partir d'aquí, doncs, veurem, segons els resultats també que tindrem, ho tindrem tot registrat a la DLT, sí que es vol socialitzar amb l'Ajuntament, perquè sí que estem ja parlant de la crear un entramat local d'economia circular a la ciutat. Aquest sistema, hem dit que ha estat una prova en pilot molt reduïda, on només hi participava l'Ajuntament i les escoles i l'alumnat, però en aquest circuit s'hi podrien sumar actors tant per fer donació d'equips al circuit,
d'empreses de la ciutat que tinguin ordinadors en desús, empreses que vulguin també participar com a entitats recondicionadores d'aquests equips. Es podria donar, obrir també oportunitat perquè la pròpia ciutadania pugui comprar o adquirir aquests equips recondicionats. I l'Adela Temps ajudaria en aquest cas doncs, que tots aquests sectors puguin donar i adquirir i recondicionar aquests equips informàtics perquè gràcies a la tecnologia blockchain o DLT tenen la confiança de que són equips de qualitat, que són equips que han estat recondicionats, que si realment li podem donar un nou ús. I, òbviament, fins al punt de reciclatge, fins que aquest, quan ja no es puguin més, donar una segona o tercera vida, doncs s'habilitaria els punts de reciclatge i allò quedaria també registrat a la DLT. Aquí us mostro una mica el mapa que tenim en ment de com podríem arribar a ampliar aquesta experiència pilot que hem tingut. I això és tot. Gràcies. Moltes gràcies, Natàlia. Molt, molt interessant el vostre cas. I ojalà tant de bo es repliqui, no?, i creixi. Vale? Ara, a continuació, començarem amb el següent cas pràctic, que ho presentarà Denisa Gibovic, que és directora i fundadora de la startup Blue Room Innovation i que s'explicaran casos pràctics que han realitzat ja en l'àmbit del gestor de residus aplicant la tecnologia blockchain. Denisa, quan vulguis. Moltes gràcies, Belén. Moltes gràcies a tothom per la oportunitat de presentar el que estem fent. Un segon, comparteixo la pantalla. Me confirma, sisplau, si està correcte? Va, genial. Doncs encantada de tenir l'oportunitat i presentar-vos la feina que ja estem fent nosaltres des de Blue Room Innovation, una empresa ubicada a Girona, activa en qualsevol lloc, perquè la ubicació avui en dia ja sabem que no és el més important, sinó el coneixement. I avui és un plaer sentir tant de coneixement sobre blockchain i la seva extensió i cada vegada va a més. Doncs nosaltres ens dediquem a la innovació tecnològica, apliquem la innovació tecnològica buscant solucions disruptives per la sostenibilitat. És la nostra missió, el nostre credo. Doncs som experts en tecnologia blockchain, dels pocs que podem dir de tenir aquesta expertesa actualment. És el punt fort diferenciador també amb tota la complexitat que acabem de veure, que ens ha explicat molt i molt bé en Juan i Natàlia també en aquest cas pràctic. Llavors, nosaltres superbreument, no entraré en aquests detalls perquè vull anar al cas pràctic, però sí que us menciono quin és el portfolio nostre relacionat amb els serveis de blockchain. Nosaltres, jo crec que l'interessant, i ara veureu un exemple real, la capacitat que tenim és crear projectes amb aplicació de blockchain buscant solucions reals des de la fase d'ideació fins a la seva implementació. Nosaltres fem desenvolupament de smart contracts, de dApps i fem tokenització i creem els NFTs. Us explico un projecte que em puc imaginar que d'alguna manera us heu rebut la informació sobre ell perquè té forta presència mediàtica actualment. És el projecte Reciclos, el projecte que nosaltres estem desenvolupant per i amb Ecoembes des de 2019. És un i que ha començat realment el que us deia, des d'una idea escrita sobre una fulla de paper on es buscava la manera de digitalitzar i començar a digitalitzar el reciclatge. En el sentit de buscar l'increment de la tassa de
de reciclatge selectiu i, sobretot, en el cas de reciclos concretament, buscar la manera de reciclar més i millor. Sobretot aquí centrats en envasos de plàstic, de beguda i en les llaunes d'alumini. Precisament aquests dos materials, ja ho veurem també a la tarda, seran destacats dins del marc de la nova legislació i aquí doncs, Reciclos entra per ajudar a millorar la recollida. I per fer això, aplica tecnologia. Aplica, ja veurem, us explicaré de quina manera, blockchain. Tenim una web app que ara, mica a mica, es transformarà també en una app nativa. I els ciutadans, bàsicament, reben un Reciclos, un token no fungible, que acabem també de sentir del que és un token no fungible, que cada vegada quan reciclen correctament una llauna o un envàs, que posteriorment es pot canviar al marketplace de la mateixa web app per diferents recompenses. Aquí lo interessant en les recompenses no és només la recompensa en si, que també és una novetat per se, però Reciclos sí que va més enllà en aquest sentit i aplica no només incentius individuals, el que és algo que tothom espera i és d'alguna manera com lògic, sinó també els incentius col·lectius, la direcció a la qual anem amb tot aquest tipus de tecnologia i també amb la circularitat. Llavors, ara us presento molt breument. Llavors, la expansió de Reciclos és això, el que us comentava. Nosaltres comencem amb una idea molt inicial, 2019, i fem un mini pilot a Pla de l'Estany. A Pla de l'Estany observem molt bona adopció de la tecnologia i molt d'interès per a la part de la ciutadania. Llavors, la gent realment li interessa participar. A partir d'aquí, fem una primera expansió a Granollers, Igualada i Sant Boi, precisament, el nostre cas d'èxit, tot s'ha de dir, dins de Reciclos, amb una participació ciutadana molt important. I a partir de 2021 doncs, ja s'extén a, actualment, 52 municipis, dins de 17 comunitats. Aquí, a banda de la web app, també entren les màquines Reciclos, que segurament heu observat en la diapositiva anterior, que s'ubiquen en llocs públics. Tenim 3,3 milions d'usuaris potencials amb 15.000 contenidors adaptats perquè el que fa involucra els contenidors però no els canvia, sinó utilitza la infraestructura actual, els contenidors actuals, simplement afegint un QR els digitalitza, o sigui, d'una manera molt econòmica però eficient. Reciclos, la seva expansió acaba de començar i realment fins al 2027 tenim pensat arribar als 8.000 municipis de l'estat espanyol. Llavors, el seu funcionament, molt breument, es registra com a qualsevol aplicació que coneixem, el web app, i d'aquesta manera acabem creant com el nostre cubell virtual de llaunes i ampolles. Anem consumint com és habitual i és que cada vegada quan tenim un envàs o una llauna a punt de retirar, doncs escanegem l'envàs per afegir-lo al cubell virtual. Quan ens dirigim al contenidor per dipositar els nostres envasos i llaunes com és habitual, escanegem el QR fent la prova de concepte de que realment hem dipositat aquests objectes dins del contenidor i a partir d'aquí rebem els nostres Reciclos, el token Reciclos. Amb els nostres Reciclos podem decidir què volem fer dins del marketplace. Si volem optar per l'opció dels incentius individuals o bé ens interessen més els incentius col·lectius i com un col·lectiu que actualment se defineix els col·lectius al nivell d'un municipi, o sigui, un municipi és una comunitat de Reciclos, on els ciutadans poden decidir d'invertir en un jardí vertical o qualsevol altre projecte definit prèviament conjuntament amb els municipis. Doncs aquí veieu que participen molts stakeholders, molts actors dins del mateix projecte. Llavors, com fem servir nosaltres? Per què un serveix blockchain actualment dins la versió que tenim de Reciclos?
apliquem els smart contracts, els contractes intel·ligents. Imagineu-vos, tenim milions i milions d'usuaris i cada setmana molts de premis, moltes loteries, moltes participacions en els projectes col·lectius. Llavors, per gestionar tot això amb smart contract, realment ho fem de manera, bàsicament, o sigui, per dir-ho breument, automàtica. O sigui, és la velocitat màxima, és l'autonomia màxima, perquè no necessitem cap intermediari, no necessitem un notari per certificar si tal premi, si tal persona són reals amb la seva identitat que tenen, sinó el sistema és autònom i té la capacitat de actuar també amb la màxima seguretat i confiança. Us ha explicat en Joan anteriorment de quina manera funciona això. I des del punt de vista de cost, és pràcticament ja després inexistent, perquè un cop creat tot el sistema, llavors les execucions futures, les assignacions d'incentius és bàsicament nul. O sigui, això passa de manera automàtica. O sigui, aquí veieu una aplicació simple de blockchain, però o sigui, molt important, perquè no us podem imaginar què significaria tenir un notari per cada premi que s'assigna a una persona. No acabaria mai, no podríem fer aquest projecte. Apliquem intel·ligència artificial. Bé, heu vist que els objectes se fotografien, llavors tenim un algoritme desenvolupat i entrenat que comprova si l'objecte que està fotografiat realment és l'objecte que estem buscant, o sigui, és una llauna o una ampolla. Funciona molt bé, realment no ens trobem moltes dificultats aquí. I la geolocalització. És un conjunt de tecnologies. Jo em centro, perquè tinc molt de temps, em centraré molt més en el que és blockchain. Aprofito per explicar-vos que això és una peça dins d'un projecte molt més ambiciós que actualment estem desenvolupant i està desenvolupant Ecoembes amb nosaltres i amb Indra, amb Insight. S'està creant el projecte Circular Chain, o sigui, una nova node, una nova plataforma on realment l'objectiu és fer la traçabilitat de tots els envasos dins de tot el sistema de gestió d'envasos des de la seva construcció a casa, que esteu, heu observat que nosaltres en Recicles el que fem és incloure els usuaris, les ciutadanes i els ciutadans dins del sistema, o sigui, on nosaltres aportem aquesta peça de tenir de residu des de la casa fins al contenidor, però clar, la cadena és molt més llarga. Aquí passen moltes més coses i s'involucren molts més actors. Que si les empreses de recollida, si les plantes de reciclatge, si altres tipus de plantes, si Ecoembes mateix, si les productores, etc. Ara s'estan creant totes aquestes peces, aquest projecte encara no està acabat, està en la seva creació, però Reciclos és estratègic per aquest motiu, no? Perquè tenim la participació ciutadana dins de tota la cadena, tot el de actors que gestionen, aporten i se mouen de tot aquest sistema. Disculpa, Denisa, hauries d'anar acabant, que ens queda molt poc temps ja. Gràcies, disculpa. El tema de Reciclos, doncs ja crec que he explicat bastant, però sí que vull aprofitar l'oportunitat de presentar-vos també el projecte de Portnet, perquè ja se presenten exemples de Maersk i IBM, que no són empreses d'aquí, també fan projectes molt semblants, no centrats en la logística i contenidors, sinó en Portnet. Nosaltres el que estem buscant realment és la gestió la traçabilitat de residus, de tots els residus que entren al port i surten del port, en el cas concret de Port de Palma. Nosaltres actualment tenim aquest projecte en marxa, acaba de començar, fem servir blockchain precisament per fer tota la traçabilitat de residus i aquí doncs, sí que ràpidament us mostraré del que estem fent, perquè aquí
Des del moment que el capità entra a la zona portuària i vol registrar els seus residus i dipositar-los a dins del port, començar la traçabilitat fins al punt de passar per tot el protocol molt complex des del punt de vista de gestió i molt lent actualment, basat en paperassa, que contínuament s'està mencionant. Això Portnet soluciona i agilitza moltíssim cada pas necessari per fer, per complir amb el protocol de gestió de residus dins del port i també crear una futura possibilitat de realment crear sistemes circulars convertint els ports en ports verds, en green ports, que s'està buscant des del punt de vista polític i nosaltres comencem a observar que assegura aquesta reducció de temps mort de vaixells, no? Perquè ells s'esperen, un cop entren, comencen la seva gestió fins que s'acabi, s'han d'esperar i no poden sortir del port i podíem observar una millora d'eficiència i de millora de gestió per cada actor implicat en aquesta cadena. I aquí acabo amb el missatge que jo crec que és molt important entendre, a banda de tota la complexitat de la tecnologia de blockchain, etc., de que lliga i fa un gran tàndem amb l'economia circular. I com us ressaltava abans, estem començant a pensar en termes col·lectius. O sigui, això va de participació de molts, participació de diferents actors, d'alineació, de buscar la manera de tenir aquest punt de gestió neutre, transparent, eficient i eficaç. I això sí que és molt important, respectant tota la complexitat que sí que té la tecnologia, però ens ajuda a portar-nos, a obrir-nos el camí cap a la circularitat. Moltíssimes gràcies. Moltíssimes gràcies, Denisa, per la teva presentació. Superinteressant, els dos projectes. I ara anem una miqueta malament de temps. Passem al següent cas pràctic, que en aquest cas és l'empresa Botum. Ens el presentarà la Marta Vallès, que és cofundadora i directora de Business Development. Moltíssimes gràcies, Marta. Endavant, quan vulguis. Hola, bon dia a tots. M'escolteu? Sí? Vale, perfecte. Bueno, pues comparteixo pantalla. Gràcies, primer de tot, a Acció per organitzar la conferència d'avui i per invitar-me. Jo us intentaré anar molt ràpid perquè siguem molt justos de temps, però bueno, una mica pues, per explicar que fem a Botum a nivell d'economia circular i de blockchain, no? Botum som una startup creada fa... creada fa 3 anys per fer processos de traçabilitat i certificació de dades mitjançant tecnologia blockchain. Som una startup espanyola i americana. Llavors, bueno, al final nosaltres tenim clar que per un procés d'economia circular, que, com ja s'ha parlat abans, no? Perquè tingui seguretat, transparència i immutabilitat a les dades, no? I es pugui acreditar aquesta economia circular té que ser una tecnologia com blockchain, no? Això no tindria sentit, no? Les dades es poden modificar, pues, és difícil donar-li aquesta transparència, no? Llavors, dintre d'això, nosaltres que ens dediquem a la traçabilitat, no? La traçabilitat d'aquesta economia circular és un dels casos d'ús que cada vegada se'ns està demanant més, no? I que estem fent més projectes. Dit això, per anar ràpid, al final, jo crec que ha de quedar clar també, no? Que al final nosaltres intentem, no? Al final la tecnologia blockchain en si és on es guarden les dades d'una manera segura, no? Però aquestes dades tenen que arribar pues, d'altres tecnologies, d'RPs, d'IoT, sensors, intel·ligència artificial, no? I la nostra plataforma està tota muntada amb APIs perquè es puguin anar construint tots aquests projectes i adaptació d'economia circular. Nosaltres som una mica en aquest nivell com un WordPress de blockchain, no? Que amb APIs i d'una manera molt senzilla es poden muntar projectes de blockchain i de traçabilitat i en economia circular, no? Ens adaptem a la necessitat i al projecte que el client ens demana i pues, creem la història dintre de les necessitats que té dintre de la nostra plataforma.
Al final, aquí pues, bueno, ja se n'ha parlat, no? Ja aniré molt ràpid, parlem dels beneficis que dona la tecnologia, la transparència, la seguretat, no? Immutabilitat de les dades, integritat, no repudio, transparència i traçabilitat, automatització dels processos, escalabilitat i la governança. A veure, aquí explicar-vos una mica per anar més ràpid, perquè entengueu una mica més el que farem des de Votum, no? I després explicar els casos d'ús, que volia que ho entengueu. Nosaltres som aquests middleware, aquesta capa del mig, entre els blockchains públics i privats i els casos d'ús de traçabilitat, no? Llavors, nosaltres ens adaptem al blockchain que necessita un client, perquè de blockchain n'hi ha molts i n'hi haurà molts, no? Però potser a Espanya o a Catalunya, per un determinat projecte, es necessita un tipus de blockchain, la Unió Europea en regula un altre. Doncs nosaltres ens adaptem sense tenir que desenvolupar un projecte nou al blockchain que requereix al client. Dit això, la nostra plataforma, nosaltres tenim la patent mundial d'interoperabilitat, perquè amb un procés de traçabilitat i d'economia circular és bàsic que la plataforma sigui interoperable, perquè van entrant actors que no tothom utilitza la mateixa plataforma ni la mateixa tecnologia. Jo donaré servei de tecnologia a un client, però què passa si aquest client li entren dades d'un altre proveïdor seu que treballa, per exemple, amb IBM i no amb Votum? Aquestes dades s'han de llegir, s'han de fer la lectura de les dades, no? I això és viable gràcies a la interoperabilitat i nosaltres això ho facilitem. Dit això, aquí són solucions que tenim les solucions que donem des de Votum, no? Que us deia, no? I la primera, la verda, és la que està sortint més juntament amb la tercera, que és la sustainability, d'economia circular, que és la que us explicaré, projectes que estem fent, no? Al final, nosaltres proporcionem una solució, no?, per garantir la sostenibilitat de l'empresa, per impulsar, òbviament, l'economia circular, calcular la huella de carboni, la huella híbrida també, que a vegades més càlculs es volen fer, no? I al final és donar transparència a totes les activitats del procés, no? D'una empresa d'una manera certificada, transparent, no? I que tot això es pugui anar, pues, certificant. Fem tot el tema també de tokenització, garanties d'origen i de procés. Aquí us explico un cas d'ús molt xulo, ¿vale?, que estem fent, no puc dir encara, pues, el nom de l'empresa amb qui l'estem fent, perquè s'està acabant i està relacionat amb els governs i es farà públic en breu, no? Però jo crec que és molt interessant d'entendre l'economia circular amb el sector turisme, no? Amb els hotels, en el qual, pues, són les cadenes d'hotels que tenen uns residus. Aquests residus orgànics del menjar entren dintre un procés de crear compost. Dintre del compost, aquests residus van als agricultors de la zona. Els agricultors de la zona planten, pues, fruites i verdures amb aquest compost i aquestes fruites i verdures proporcionalment tornen a anar als hotels, no? I quan tu, com a client, quan vas a un hotel, pots veure, pues, amb un QR al bufet, al menú, pues, tot aquest procés d'economia circular d'aquest tomàquet que t'estàs menjant, no? Això és molt interessant. I aquest projecte és un projecte que ja s'està acabant i que, el que deia, que en breu serà públic, que té molt sentit, no? A part d'això, es fa un control també de la huella de carboni, de la huella hídrica, bueno, es fa un control, no?, de tot el procés i tota la cadena. Després, un altre projecte que... Ui, se m'han anat aquí un slide al treure el PDF. Però llavors us explico, doncs llavors tiro enrere, bueno, és igual. Un altre projecte que estem fent ara és amb la traçabilitat dels residus tèxtils. Les grans marques tenen molts residus tèxtils. Des del moment del confeccionament de la roba, des dels residus tèxtils de les botigues que s'obren, des dels residus tèxtils que tenim els consumidors, els clients, no? Que tirem la roba, que no tota va a un Càritas, hi ha roba que es tira, no? Tota aquesta traçabilitat del tèxtil, que és molt contaminant, entrar en un procés d'economia circular per després tornar-la a reconvertir en teixit i tornar a crear prendes, és el que estem fent ara amb marques tèxtils, no? I és el mateix, no? Al final és tornar a donar-li vida a la roba, no? Igual com el que parlàvem anteriorment. El residu orgànic dels hotels, per aquí, és el residu orgànic de les marques de roba. I després, bueno, un altre projecte que també és molt interessant que estem fent als Estats Units, no? És
la traçabilitat de les aigües, no? Dels residus de les aigües que van a venir, que hi ha a les empreses, i tornar-ho a entrar dintre de la roda de circularitat i donar-li vida i de netejar aquesta aigua i que saber quina és l'aigua que s'està reutilitzant, no? Aquí hi ha l'esglai que veieu, que estem en diferents països amb clients i amb partners a diferents països del món, treballem directament amb clients finals o amb partners, consultores integradores que utilitzen la nostra tecnologia. Nosaltres som una empresa de software, clients que tenim, que estan utilitzant la nostra tecnologia i partners, tant a Espanya com a fora d'Espanya. I, premis, hem sigut l'estartup més premiada el 2020 a Espanya, amb diferents premis a nivell nacional i internacional. Reconeguts per Gartner, la nostra tecnologia de blockchain dintre de les 5 empreses el 2020 de tecnologia blockchain, no? Com a líder, juntament amb Alibaba. I dir-vos, a part d'això, que hem sigut el número 1 del rànquing pel govern espanyol de puntuació de startups també, pel CDTI. I res més, moltes gràcies. Moltes gràcies a tots per les vostres intervencions. Lamento que haguéssim tingut tant de temps perquè hi havia molt contingut interessant. Ara, encara que anem fora de temps, farem una miqueta de debat. ¿Vale? Us faré una pregunta per cadascú i intenteu contestar breument. Crec que del públic, si algú ho vaig a comprovar en últim moment, no hi ha hagut preguntes en el xat, o sigui que us faci les preguntes. La primera per tu, Juan. Has parlat a la teva presentació del consum energètic associat a la blockchain i ja he vist que és un problema que preocupa i que n'hi ha altres tecnologies, explicaves, no?, que s'estan desenvolupant, tot i que no, aquesta nova tecnologia té el conflicte de que llavors no hi ha tanta democràcia o tanta igualtat, no? I llavors, una mica, la meva pregunta és com creus que evolucionarà això, si n'hi haurà noves tecnologies? Veient els casos pràctics que has vist, si creus que aquestes, no?, si el consum energètic continua sent un problema i s'evolucionarà en el futur. Sí, el tema jo crec que evolucionarà molt. Aquí depèn molt, la problemàtica depèn del tipus de blockchain. Al final, les blockchains privades aquestes o permissionades, que són moltes de les que s'utilitzen en molts projectes dels que s'han comentat, al final no tenen la problemàtica aquesta del consum energètic perquè no funciona amb la prova aquesta de treball per garantir el consens. En les blockchains públiques, que sí que utilitzen aquesta prova de treball, poc a poc van canviant. Ethereum l'estava utilitzant, ha començat a utilitzar un híbrid i diuen que a partir de finals d'aquest mes, d'aquest estiu, volen erradicar l'ús d'aquest algoritme, el consens. Per tant, això tindrà un impacte molt gran, perquè Ethereum és a dia d'avui és la blockchain més utilitzada, no?, en temes de smart contracts, tokenització, etc. Per tant, jo crec que evolucionarà relativament ràpid. Tot en aquesta tecnologia ha evolucionat molt ràpid, no?, perquè al final fa 5 anys pràcticament ningú parlava d'això, no? Mira on estem. Per tant, jo crec que s'està treballant i que canviarà relativament ràpid. Gràcies, Juan. Natàlia, en el teu cas, no?, es presentava un projecte pilot que ha començat amb una mida petita però amb vocació de créixer, no? La pregunta és com creus, no?, que farà, si realment com creixerà i quan, si es quedarà dins de l'Ajuntament o si preveu que altres municipis de la zona també s'afegeixen o es copiïn, no? Sí, o sigui, el ser amb la tecnologia open source, la idea ha estat una experiència pilot molt petita, però això ens permetrà també anar innovant i desenvolupant, i Reios també podria desenvolupar i millorant també tot aquest sistema perquè entrin al circuit, com deia abans, altres actors de la ciutat. No volem que es quedi dins de l'Ajuntament, sinó ens agradaria afegir actors de la ciutat, tant empreses, ciutadania, entitats, que vulguin sumar-se en aquest circuit. I creiem que és escalable totalment a qualsevol altre municipi de Catalunya o de la província de Barcelona. Sí, sí. Gràcies, Natàlia.
Denisa, en el teu cas, a nosaltres de l'Agència de Residus rebem moltes queixes, no?, dels gestors de residus per la càrrega administrativa que pateixen, no?, en el sentit de que la normativa, doncs, cada vegada és més estricta, no? En les presentacions s'ha dit moltes vegades el valor de la confiança, no? I en el món dels residus és un valor molt important. I bueno, la situació actual és que realment hi ha una càrrega administrativa important. Creus que realment la blockchain podrà solucionar aquest problema d'alguna forma? Precisament és aquesta l'aposta, Belén. Nosaltres el que sí això podem veure una mica millor és en el projecte Portnet, perquè en el projecte Recicles no entrem en la gestió de residus realment respecte a aquesta part més administrativa i de gestió de diferents actors. Sí, és l'aposta, el que vaig ressaltar una mica en la presentació de manera molt, molt ràpida, perdoneu, és de que tot ens indica de que la barrera aquesta administrativa dins de les zones portuàries podia baixar fins a 40%, i a més, no és només, o sigui, la rapidesa, l'eficiència, i la traçabilitat, sinó també la millora del propi model de negoci de certs entorns. Perquè si penses que les buques paguen una certa tarifa a l'hora d'embocar els residus, aquesta tarifa està calculada correctament, o pot millorar. I això és també que un sobre blockchain. O sigui, aquesta, una altra manera de crear models de negocis també basades en dades que realment reculls per part de tots els actors. Nosaltres ara el que estem veient és sobretot això, no? Els actors diferents els costa molt parlar entre si, no? Interoperabilitat de dades és complexa actualment, i aquí és on blockchain pot ajudar, tot i que representa un canvi important per tothom. I això és que quan estava ressaltant diverses vegades, no? La complexitat aquí és el canvi, com en el cas de Natàlia, el canvi que el ciutadà comenci a fer-ho servir. O sigui, és el canvi de mentalitat, el repte. Però sí, l'oportunitat de trobar solució a través de blockchain, sí. Només falta que les empreses, no, se sentin preparades per a aquest canvi. Marta, la pregunta que et volia fer és una mica també en aquest sentit. Creus que qualsevol empresa pot utilitzar blockchain, és a dir, o necessiten algun requeriment en la seva organització, la seva forma de treballar per llançar-se al blockchain? Vosaltres treballeu en qualsevol tipologia d'empresa? Sí, doncs mira, nosaltres hem vist un canvi impressionant en els últims 3 anys. Com hem muntat Votum, semblàvem que evangelistes, no?, de la tecnologia. Teníem que explicar el que era tecnologia i semblava que només ho entenguessin en un departament d'innovació d'una gran empresa, no? Al dia d'avui tot això ha canviat. Ens venen les empreses i ja volen veure com aplicar el seu projecte de traçabilitat o d'economia circular, que ja tenen identificat la tecnologia, si els podem ajudar o si els pot ajudar un altre proveïdor, no? Però ja tenen completament, ja entenen la tecnologia. I ens estan utilitzant petits i grans, ja no és només un departament d'innovació. Ja parlem amb compres, ja parlem amb gerència, ja parlem amb el departament que sigui. Nosaltres tenim clients des de molt petits, des de productors de fruites o grangers, no?, que volen traçar part del seu procés a multinacionals que estan a tot el món, no? I tots utilitzen la mateixa plataforma i la mateixa tecnologia. És a dir, que ja és una realitat i ja és fàcil i adaptable per tothom que puguin començar a utilitzar blockchain en els seus processos, no?, i veure els avantatges. Moltes gràcies. Bueno, doncs moltíssimes gràcies a tots per les vostres presentacions, per compartir els vostres coneixements. Jo em quedo amb això, no?, que voldria que la blockchain se servís, no?, per generar la confiança en el sector i tota la cadena i en aquest canvi, no?, que comentava la Denisa, que cal, no?, de forma de treballar i de relacionar-los amb els clients i proveïdors. ¿Vale? La sessió acaba aquí. Moltíssimes gràcies a tots per estar aquí avui i recordar-vos que encara ens queden 2 sessions més avui. Tenim una a les 11:30 sobre models de negoci innovadors, molt interessant, i a les 3:30 també una nova sessió sobre que parlarem de la nova legislació de residus, la que ve, l'espanyola, la catalana i europea, i com aquesta legislació pot ser un impuls o una barrera, un fre per la innovació. Moltes gràcies a tots.